Us vull enviar una cordial salutació a tots els membres de PAE, especialment a la Trini i a l'Òscar, per la feina que feu. Perquè malgrat les dificultats que tenim en aquests moments, fins i tot per poder fer un congrés presencial, esteu en el dia a dia del país, en el dia a dia de l'economia, aixecant les persianes, ajudant a fer que l'economia funcioni. Vosaltres teniu la gran virtut, la gran fortalesa, jo diria que fins i tot l'autoritat moral, de ser emprenedors, de ser empresaris, de ser autònoms i de ser-ho tot alhora. I això no és fàcil en un moment de màxima dificultat econòmica, on l'activitat econòmica s'ha hagut d'aturar per controlar la pandèmia i on els sectors més afectats han estat justament els més febles. I aquests han estat, sens dubte, els autònoms. Des de l'Ajuntament de Barcelona, i inspirats moltes vegades per propostes que han arribat d'organitzacions d'autònoms, com és el cas de PAE, hem pres totes les mesures que han estat al nostre abast per intentar pal·liar al màxim l'impacte de l'aturada econòmica sobre l'economia local, sobre la petita economia de la nostra ciutat. Hem donat ajuts directes fins a un total de 16.000 autònoms i autònomes de la ciutat. Hem ajudat a pagar lloguers de locals comercials a través de subvencions als propietaris que rebaixaven els preus. Hem concedit microcrèdits per ajudar a passar aquest moment o per emprendre canvis en el negoci d'orientació o de digitalització, que per cert és una de les claus de l'èxit de les petites i mitjanes empreses i dels autònoms que vulguin competir en plenes garanties a la propera etapa un cop passi la pandèmia. En definitiva, hem intentat estar al costat de les persones que, com vosaltres, esteu cada dia lluitant per tirar endavant el vostre projecte, la vostra idea de negoci, les vostres vides, i per això, per nosaltres, és el més important. Només reiterar l'agraïment a la feina que feu. Sabeu que teniu a mi, personalment, i a l'Ajuntament de Barcelona, un amic, un aliat, algú que comparteix i que comprèn les dificultats per les que esteu passant i que entenc perfectament que el futur de Barcelona, que el futur del país no es pot entendre sense un conjunt d'homes i dones que com vosaltres feu que l'economia tiri endavant i que el país tingui futur. Moltes gràcies i una forta salutació.